doncs bona tarda, benvinguts de nou aquí a Art per a tothom. Molt contenta avui també de poder parlar de l'art hel·lenístic, perquè l'art hel·lenístic m'agrada molt, perquè és un art molt sentimental, un art que ens recorda molt al barroc, que ens recorda molt el que estem vivint ara, aquests dies, i no només aquests dies, sinó aquesta era, no? Aquesta era de finals de segle, de principis de segle, de final de mil·lenni, d'inici de mil·lenni, una època de canvis, trasbals, molt sensacionalista, amb molt de poder dels sentiments, i això és exactament el que l'època hel·lenística va passar. I el que Aristòtil va estudiar moltíssim i el que avui, perdoneu, és el que us vull explicar. Bé, doncs, recordeu que els dies passats us vaig parlar de la Grècia arcaica, Pitàgores, l'harmonia, la música de les esferes, la proporció àurea més endavant, amb la Grècia clàssica, el Partenó, l'Acròpolis. I avui parlarem de la Grècia hel·lenística amb autors com, que segur que us sonaran, Praxíteles o Licip, per exemple. Molt bé, anem a compartir pantalla, com sempre, i espereu-me un momentet. I ara jo crec que ja podem compartir pantalla per començar la nostra classe. Molt bé, què veiem aquí? Grècia hel·lenística, segle IV abans de Crist. I veiem noms com Aristòtil, el gran Aristòtil, o el gran Alexandre Magne. No sé si sabíeu que Aristòtil va ser el tutor d'Alexandre Magne, no? Vaja part de personatges, no? Grècia hel·lenística, una Grècia interessantíssima, la Grècia que dona lloc al que seria després els orígens de Roma, no? A tot el que és la cultura romana. Què veiem aquí? Veiem un soldat espartà, un soldat d'Esparta. Apareix en escena la ciutat d'Esparta, enemiga d'Atenes, amb dues cultures molt diferents, l'espartana, tots sabem el que és un espartà, i l'atenenca. Per què? Doncs Esparta, com aquí us poso, apareix com a salvadora de les polis que estaven oprimides pels tributs que Atenes feia pagar. I neixen així les guerres, una guerra, però amb moltes batalles, que és la guerra del Peloponès. Una guerra que, com veieu aquí en el mapa, divideix Grècia en els partidaris d'Atenes i els partidaris d'Esparta. Els territoris controlats per Esparta els tenim aquí, per exemple, en groc, els territoris controlats per Atenes en taronja. Atenes perdrà la guerra, perdrà l'hegemonia i amb aquesta declivi del que seria Grècia en aquell moment, l'aprofita, com sempre passa a la història, sempre s'aprofiten quan hi ha un declivi, ve un altre i conquereix. En aquest cas, doncs, aquesta zona d'aquí que us estic marcant amb el cursor, Macedònia, s'aprofita de la situació i concretament aquest senyor que veieu aquí, el pare, ni més ni menys d'Alexandre Magne, Filip II, a l'any 356 abans de Crist, envaeix Grècia. El seu fill, Alexandre Magne, iniciarà així una expansió tremenda, tot el que serà aquest imperi macedoni, i ja sabeu tots que Alexandre arriba ben bé fins l'Índia. És una expansió tremendíssima en molt poc temps. Alexandre, un home que serà mitificat, un home molt important en aquells moments, i el que és també molt important per nosaltres és que s'acaba la polis grega com a tal que hi havia hagut fins llavors. Polis petita, ciutat-estat, i per tant molt manejable. D'aquí es passa a la gran polis, Alexandria, Pèrgam, cosmopolites, gent de tot arreu, i es perd la noció de polis petita. Per tant, a partir d'aquí, la mentalitat canviarà moltíssim pels grecs. És una mentalitat que registra Aristòtil en els seus escrits, molt important de cara a l'art, per exemple, la poètica, un escrit que anava sobre la tragèdia, però que parla de moltes tragèdia, comèdia, parlava de diverses coses, però que parla molt de com rebem nosaltres la bellesa i
de com sentim nosaltres el teatre, ja ho parlarem més endavant, però en tot cas el que jo ara vull parlar aquí és que Aristòtil ens parla una mica com una fàbula i ens explica un conte i ens diu que un pintor molt important al seu temps li pregunten com és que fas aquestes dones tan belles, tan boniques. Ell respon que aquí el tenim, el pintor del poble, el que fa és agafar totes les dones del poble, de cadascuna agafa aquella part més bella i les col·loca totes juntes en el seu quadre per tal d'obtenir la dona més bella. També ens explica Aristòtil que una vegada dos pintors van fer un concurs per veure qui pintava millor. El que van fer va ser el següent. Van pintar uns raïms, que aquí els veieu, no? Aquests raïms aquí, de tal manera tan mimètica, tan ben pintats, tan igual a la realitat com una fotografia, perquè m'entengueu, que els ocells, com veieu aquí, van anar a picar aquests raïms. Per tant, l'art, i ben bé fins al segle XVIII, a partir d'Aristòtil, es basarà en aquesta imitació. El bon pintor serà el bon imitador, però si a sobre selecciona aquelles parts de la realitat, com el pintor d'Aristòtil seleccionava el nas, el braç, el pit de les dones del poble per posar-los tots junts i unint les parts segons mesura, com us poso aquí, serà l'artista perfecte i obtindrà la bellesa perfecta. Una bellesa mimètica, però a la vegada seleccionada, que només els grans poden fer. És l'època del teatre, és l'època de les grans obres tràgiques. I Aristòtil hi pensa molt amb aquest teatre. Un teatre grec que en aquell moment, com el d'Epidaure, per exemple, doncs, com era, no? Com s'organitzava? Important saber que l'orquestra, que era aquesta zona d'aquí, dona lloc a la nostra orquestra, a l'orquestra de tocar els instruments. Que la gent que hi havia en aquesta orquestra, que eren el cor ballava i a la vegada cantava. És a dir, era un teatre amb música i poesia, un teatre que va al·lucinar. Wagner deia que era el millor art possible, la bellesa màxima, amb dansa, amb poesia, amb música, i per això va intentar imitar-lo a través de les seves òperes. Nietzsche també deia que era la màxima expressió de la bellesa. Doncs bé, Aristòtil no va arribar tant, no? Però Aristòtil ens va parlar d'altres coses i ens va parlar, en aquest llibre sobre la poètica, de què havia de ser la tragèdia. Un bon autor tràgic ha d'imitar bé. De nou, aquesta mímesis en Aristòtil. Aristòtil és el filòsof de la mímesis. La mímesis, cosa que a Plató no li agradava gens, això per Aristòtil sí. S'ha d'imitar bé. L'acció ha de ser verosímil en el teatre, si no, no ens creiem el que veiem. D'altra banda, aquest actor ens ha de revelar una cosa en algun moment donat de la tragèdia. Sempre la tragèdia, l'autor es suposa el destí, suposa l'oracle, l'heroi, suposa, Edip, per exemple. I acaba molt malament perquè a l'oracle, al destí, un no es pot oposar. Per tant, quan el protagonista descobreix a on s'ha equivocat, què és el que ha fet malament? Doncs el que estan mirant l'obra de teatre senten por, senten terror, senten compassió, però sobretot por i terror. És a dir, senten una empatia amb aquell protagonista. I és allà on Aristòtil ens parla que hi ha una purga, una neteja, un desfogament dels que estan mirant aquesta obra de teatre, que és la catarsi, una purificació moral. I només a través d'aquesta catarsis la societat es purifica i pot tornar, el que va al teatre, torna a la polis, torna bé, torna purificat, torna equilibrat. Molt important, ho podríem tenir en compte ara mateix. Bé, autors de la Grècia hel·lenística, molts, però jo n'he escollit uns quants només. Praxíteles, per exemple, és el gran autor d'aquestes corbes tan boniques, tan sensuals, que res tenen a veure ja amb aquell equilibri racional, introspectiu del classicisme. Són unes corbes molt sensuals, són unes corbes que s'anomenen les corbes praxitelianes. Fixeu-vos quin tractament del marbre, quines ganes que donen de tocar aquest cos. Això no passa amb l'escultura clàssica. Com ell
descriu les venes, descriu absolutament tots els detalls de les seves escultures i com la cara també la col·loca com en un esfumato, com si estiguessin totes molt difoses. Això va causar furor a l'època d'aquell moment, no? Tot i que hem de pensar que les escultures estaven pintades, com aquesta d'aquí, Apolo Sauróctonos de Praxíteles, el veiem a l'esquerra sense pintar, a la dreta pintat. Imagineu-vos quina diferència tenien aquestes estàtues pintades. La corba praxiteliana la veiem molt bé. És una escultura molt menys dura que l'escultura de Policlet. La transició entre els muscles és molt més suau. És una escultura on la llum llisca per sobre del marbre. Per això aquest tipus d'escultures van al·lucinar. Per exemple, Bernini, el gran escultor de l'època barroca europea. Afrodita de Cnido, apareixen finalment aquestes Venus. Les Venus o Afrodita, és el mateix, símbols de la sensualitat. Aquesta Venus púdica, que està pel sexe, que és com mig descoberta quan s'està banyant, per això està a punt d'agafar la tovallola, perquè m'entengueu. Parlant, és d'una sensualitat tremenda. És l'època hel·lenística, és l'època de la sensualitat. Fixeu-vos els muscles, quina suavitat. El tractament del marbre, quina suavitat. Quina dolçor a la vegada. No és aquella introspecció i aquella severitat, aquella sobrietat clàssica, no. L'esfumato, els ulls. Penseu que a més els ulls els hi posaven pedres precioses, maragdes, per exemple. I, òbviament, aquestes Venus són les que donen lloc a les Venus molt més tardanes. La Venus de Botticelli és una Venus púdica, és una Venus italiana, és una Venus hel·lenística. Es basa, s'inspira en aquestes Venus. Molts altres escultors, pintors, s'inspiren en aquestes Venus hel·lenístiques, com a Renoir veiem aquí. Lisipp és un altre escultor hel·lenístic, a més de Praxíteles, que és molt interessant perquè va ser l'escultor ni més ni menys que d'Alexandre Magne. Què veiem aquí? Veiem un atleta, com no, sempre aquests atletes, sempre recordeu que us he dit que les escultures són atletes, què està fent així? Què està fent així? Què és el que està agafant aquest apoxiòmenos de Lisipp? Doncs aquest senyor s'està secant, s'asseca la suor, s'asseca amb aquest instrument que es deien estrigils i que treien absolutament l'oli, perquè també es posaven oli, i la suor de la pell després d'anar a entrenament, després de fer els exercicis atlètics. Comparem ara el cànon de Policlet, del qual vam parlar el dia passat aquí a la classe. Recordeu que era el cap multiplicat per 7. I comparem, doncs, aquest cànon de Policlet clàssic amb el cànon de Lisipp hel·lenístic. Què passa? S'allarga la figura. Són 8 caps. Per tant, l'escultura hel·lenística es fa més alta, es fa més esvelta i s'allarga. Paral·lelament a aquest tipus d'escultures, hi ha una escultura que és preciosa, és impactant per lo realista que és. Sobretot a Alexandria tenien molt èxit aquestes escultures, com la Vella Borratxa, una vella borratxa. Creiem que fos una escultura votiva d'una prostituta a un temple de Venus. Li falten les arracades, duria arracades. Creiem que fos això. O el nen de l'espina, l'espinario, que se li diu. Són escultures que finalment podem donar la volta a totes elles, cosa que no passava a l'escultura clàssica, que ho veieu molt bé. Són escultures que estan pensades per ser vistes des de totes les direccions. Són escultures que no tenen una frontalitat o un davant i un darrere i punt. No, tenen tot un cercle al voltant i moltes direccions, apunten a moltes direccions com aquesta que veiem aquí, que és fantàstica per la sensualitat tremenda que es desprèn d'ella. No m'estranya que Bernini li tornés boig aquesta escultura i que, de fet, en restaurés una part. És el Fauna Barberini, o sàtir, és un sàtir ebri, un sàtir que després de beure molt s'ha quedat adormit. Els sàtirs violen a les nimfes, viuen als boscos, són el símbol de la sensualitat, segueixen a Dionís. Estan a la Grècia hel·lenística, senyors,
estem a la Grècia sensacionalista, sensual, una mica com la nostra era, com us he dit abans. Fixeu-vos-hi quin erotisme, no ja sensualitat, sinó erotisme, com està obert de cames, quina expressió té, no? L'expressió, aquesta cosa tan hel·lenística que veiem aquí en la famosa escultura que segur que ja sabeu quina és, que és la del Laocoon. Fixeu-vos que el Laocoon és una escultura famosíssima, mítica, de la qual s'ha escrit moltíssim, que està, la composició és diagonal, té aquesta composició. La diagonal és pròpia de l'hel·lenisme, mai del classicisme, inestabilitat, desequilibri, inquietud, no? És el que dona tota aquesta diagonal. És un monjo que s'ha tirat a l'aigua per salvar aquests nois d'una serp que se'ls està menjant. És el moment àlgid, és el patos màxim. Molt propi del barroc, també. Per això el barroc els agradarà tant el Laocoon, el descobriran, el tractaran, Rubens, Bernini. I fixeu-vos-hi aquestes tensions per tota l'escultura, aquests eixos que no són per res equilibrats, sinó tot el contrari, i que donen abans que tot dinamisme, moviment, emotivitat, teatralitat. Estem a l'època del teatre. És una còpia romana entre el segle III-II abans de Crist, de l'original. I si miréssim aquesta cara, la cara del Laocoon, alguns dirien que podria ser un Sant Joan Baptista, perquè m'entengueu, de l'escultura espanyola barroca, perquè realment els barrocs veuen d'aquest tipus d'escultura tan expressiva, tan poc equilibrada, amb un domini tècnic bestial de tot el que és el marbre. Hi ha els grans artistes en aquesta època que passen de Pèrgam a Rodes, a Alexandria. I bé, doncs Peter Paul Rubens fa un estudi sobre el Laocoon, Bernini fa estudis sobre el Laocoon, tots els barrocs, i no només els barrocs, sinó també, òbviament, reconeixeu aquest quadre. No sé si sabeu que el Greco també va estar molt obsessionat per al Laocoon. Doncs bé, aquí ho deixo, la Grècia hel·lenística s'ha acabat, és a l'avançala a l'època dels romans, és l'avançala a tot un canvi d'època, és el fi d'una època per donar lloc al naixement d'una altra, però de tot això en parlaré el proper dia. Bona tarda.